Si es té la paraula, la senyora Concepció Veray, portaveu del Partit Popular. Ah, gràcies, senyor alcalde. Jo seré molt breu, perquè tampoc faré ara reivindicacions aquí de grup municipal, que tenim un espai on fer-les, que és el ple de l'Ajuntament cada mes. Per tant, jo no he vingut aquí a fer ni campanya electoral, ni molt menys reivindicar coses que reivindicaré com a grup municipal on em toca, que és el ple de l'Ajuntament. En relació al tren convencional, hi ha un projecte, a més un projecte que tots els grups municipals ja van veure, és el primer projecte que es va fer per part del Ministeri de Foment, a més un projecte que no afectava el barri del Pont Major de Girona, com sí que afectava el segon projecte al qual se'ns va enviar. A partir d'aquí no n'hem sabut res més. Portem, jo crec que són quatre anys ja sense saber res del tren convencional. Bé, jo estic convençuda que això a partir del 20 de novembre canviarà, que sabrem ràpidament a partir del 21 de novembre el que hem de saber sobre el tren. No, home, però ja que heu parlat tant del tren convencional, i fa un moment se n'ha fet referència al portaveu de la CUP, deia fa 10 anys, efectivament és fa 10 anys, va ser el 2001, som 2011, fa 10 anys es va decidir que el tren anava soterrat a la ciutat de Girona, tant el convencional com el d'alta velocitat. Les persones o el partit que en aquell moment va decidir allò segueix pensant el mateix. Estic convençuda que a partir del 21 de novembre, com que qui guanyarà serà el partit que segueix pensant el mateix, les coses podran anar més ràpid. Moltes gràcies. Sort que ha dit que no faria campanya, eh?